Moltes gràcies, director. Bueno, en primer lloc, el que procedeix és, és agrair, evidentment, a l'escola i a la persona del seu director, no només que obrin les portes com, com sempre les obren a qualsevol iniciativa de formació, informació, formació perquè va de suar, però també informació, divulgació, eh, espai per compartir i per créixer tots plegats i en aquest cas per poder fer aquesta sessió de presentació dels protocols d'actuació davant les diferents manifestacions de conductes d'assetjament en l'àmbit laboral eh, que és un tema molt important, com ha dit el, el, director, és un tema molt sensible i molt delicat i per tant doncs, no s'han de regatejar cap mena d'esforços per parlar-ne i per fer-ne tota la difusió possible. I en aquest cas doncs, també també una salutació molt especial, no només als assistents aquí presencialment a Barcelona, sinó a totes aquelles persones que també estan compartint aquesta estona i compartiran al llarg de tota la jornada el que, el que s'hi digui arreu de les seus territorials aquesta, aquesta edició se suma també a, a, dues més, aquestes que s'han fet des de l'escola, però que també se n'han fet dues més al Departament d'Ensenyament específicament per, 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 per tractar ja més orientades, a, a, a adreçades al seu personal. Eh, aquestes sessions, totes aquestes sessions i també de vegades algunes jornades específiques que amb motiu, abans ho recordàvem, amb motiu de la jornada anual del Dia de la Seguretat i la Salut Laboral, també n'hem fet algun d'específic al voltant d'aquests dos protocols, sobretot des del moment en què es van aprovar i s'havien d'implementar perquè era important que la gent els conegués amb aquests assumptes que poden minar i minen, de fet, quan es produeixen, minen absolutament la, la convivència en un espai de treball i per tant eh, són absolutament erradicables. I llavors doncs, hem de fer el, tots els esforços possibles i per això ho fem i en aquesta ocasió conjuntament i, i els que calgui per arribar per arribar a tothom, a, a tota la línia organitzativa, a tota la línia jeràrquica, diguéssim, a la gent que es pot veure involucrada, però també als comandaments intermitjos i als altres comandaments, i que aquest protocol, les eines de què disposa qualsevol empleat públic, qualsevol persona a la seva disposició per detectar i mirar de solventar aquestes problemàtiques que arribi, que arribi arreu. La veritat és que eh, de la de la gènesi d'aquests dos protocols ens hauríem de sentir orgullosos i orgullosos d'una manera molt conjunta, perquè molt conjunta, i ara, i ara ho explicaré, no sé si, no sé si li xafaré molt llavors la presentació al, al Francesc Francí, però res, una, una petita pinzellada de la gènesi d'aquests dos protocols com a tal, no? perquè el primer protocol, que si no, venia de l'any 2003, em penso eh, que sí, Francesc, però un primer que ajuntava, clar, pues, ajuntava qualsevol mm, tipus de, de, d'assetjament i de, o de qualsevol manifestació d'assetjament i vora el 2011 ja se va veure que després d'uns anys de, de posar en funcionament d'aquell protocol tenia unes mancances que no només eren, eren mancances o dificultats a l'hora de, de la seva aplicació sinó que produïen perjudicis en el seu tractament i a les unitats on, es portés, on, on, on succeïssin aquestes, on, on, on tinguessin lloc aquestes situacions i, per exemple, una de les primeres coses que es va abordar quan s'ha va veure la necessitat d'evolucionar aquest protocol, de fet, van ser bàsicament dues. Una, diferenciant dos protocols diferents, el d'assetjament psicològic i el d'assetjament sexual, perquè tot serà assetjament, però que són absolutament diferents i sobretot a l'hora d'abordar-los i a l'hora després de tractar-los. I aquesta va ser una de les primeres coses que se va evidenciar. I la segona era que s'havia d'actuar amb molta celeritat en els casos, amb molta celeritat, perquè si no abordes una situació d'aquestes característiques molt ràpidament i s'enquista, s'enverina, i encara és molt pitjor. I per tant, el que vam abordar en aquests protocols, en els dos casos, va ser que sortís de la, la, la primera... La, la primera detecció del cas o la primera investigació del cas, justament per determinar si hi ha cas o no hi ha cas, que sortís de l'àmbit propi departamental i si passés a funció pública, òbviament amb el departament, òbviament, però que fos una primera intervenció i ràpida, i veure si hi ha cas, no hi ha cas, quines, i quines primeres mesures s'havien de dur a terme. I això va ser el que del 2012 al 2014, en què se van aprovar, i es va negociar això conjuntament, es va treballar conjuntament a la Comissió Paritària de Prevenció de Riscos amb una gran feina i molt intensa feina que vaig viure personalment durant dos anys i el producte van ser aquests protocols que, com a tals protocols, i, com, i toquen coses tan intrínsecament lligades a les persones, tenen vida i tenen vida pròpia i, per tant, evolucionen i es va fer un, un seguiment del, del desenvolupament d'aquests dos protocols i del seu resultat a les, a les comissions paritàries de, de seguretat i de, de, de prevenció de riscos i, i de més d'un d'ells específicament se de va veure també la necessitat en el seu moment d'abordar el que són conflictes interpersonals, és a dir, no sempre que hi ha un, un problema, no sempre que es dona una situació determinada, vol dir que hi hagi una situació d'assetjament, sinó moltes de les vegades és perquè allà hi ha un conflicte i que no sigui assetjament no vol dir que no hagis d'actuar, al contrari has d'actuar com més aviat millor per impedir o per evitar que les coses després vagin a pitjor. I per tant, doncs ara la, la, la tasca que ens està ocupant conjuntament a les, a les paritàries de prevenció de riscos i els grups de treball que se'n deriven és justament això, és treballar per abordar la gestió dels conflictes interpersonals i ja després de tot això, Francesc, jo penso que la teva xerrada serà molt més aprofundida, te l'ha aixafat una mica, però, però penso que s'ha fet molt bona feina gràcies a tothom, perquè gràcies a tothom se va, se va fer una bona feina i gràcies a tothom aquests protocols tenen eh, tenen èxit, estan servint pel que van ser negociats i creats i, per tant, la seva difusió, el fet que qualsevol, com deia al principi, torno al principi, el fet que qualsevol sàpiga que existeixen, sàpiga que té unes eines i, i les utilitzi o ajudi a millorar-les, doncs és molt important. Espero que la jornada d'avui doncs, sigui molt profitosa, segur que ho serà, com totes les anteriors, i des de la Direcció General de Funció Pública estem sempre a la, a la disposició de tothom per tal d'assegurar la màxima difusió i la, el màxim rigor en la seva aplicació. Moltes gràcies i bona jornada.